Em dic Susi i estic molt orgullosa de ser la reina del meu eixam. Comporta una gran responsabilitat. Soc l'encarregada de pondre milers d'ous. Més endavant, les abelles obreres tindran cura per torns de totes les cries que en naixen. Pues la motivació està clara. És un problema el que tenim en la nostra societat, un problema medioambiental, amb el canvi climàtic, i pensava que era el moment d'educar les xiques i les xiquetes en aquest sentit. I Susi és un personatge molt atractiu perquè puguen aprendre de les abelles i la seva tasca tan important polinitzadora d'arbres, plantes i en definitiva de repoblació, per a que els nens i les nenes aprengueren d'aquest món i al mateix temps entretenirem molt, que és la primera finalitat de tota literatura. Tenim un angle de visió major que l'ésser humà i distingim els colors. Per això les flors ben acolorides ens atrauen. A més, gràcies a l'olfacte que tenim situat a les antenes, podem orientar-nos fàcilment en direcció al nostre objectiu. Les il·lustracions de Mireia trobo que són realistes o un poc acostades a una certa realitat, no són tan edulcorades com les que estem acostumades en escoltes infantils, i trobo que són molt valentes. Molt valentes, un tant guerreres, estan defensant la seva tasca, però no sols la seva tasca, sinó tot el medi ambient i també el nostre planeta. I trobo que són superexpressives, a mi aquesta en concret, entre el cor robat. És que està clar que hi ha un gran desastre i ella ho expressa sense paraules. Vull dir, les paraules acompanyen en aquest cas a la imatge. Anem a dormir al camp de Roselles, el nostre preferit. Acabarem el dia en pau, conclou Susi, sempre positiva i conciliadora. I així passem del brunzit de les abelles al silenci de la nit. El lloc no pot ser més idíl·lic. S'hi respira calma i serenitat.